Nosaltres no fem veure que fem, nosaltres fem. Fem per transformar. I sabem que és un procés difícil. I sabem que és un procés que cal explicar-lo bé i que cal fer-ho amb pedagogia. Però és veritat que Catalunya ha estat pionera. És més necessari que mai que el procés de feminització, que no és només la incorporació de les dones als cossos operatius i d'emergències, no és només això, és molt més. És una manera d'entendre una organització per fer-la millor. Perquè quan una nena veu que també pot ser agent dels Mossos d'Esquadra, que pot ser bombera, que pot ser tècnica d'emergències o que pot ser un comandament d'un servei públic de seguretat, no només estem ampliant les seves oportunitats personals, estem ampliant també l'horitzó col·lectiu de la nostra societat. I aquesta és probablement la millor mesura de l'èxit de qualsevol política pública. Deixar a la generació següent una societat més justa, més lliure i també més segura. No es tracta d'un percentatge, es tracta de nous models i nous patrons per millorar la capacitat d'interpretar la realitat i de donar la millor resposta, perquè al cap i a la fi els cossos operatius i d'emergències el que fan és servir i protegir. I això ens interpel·la de forma clara. Per tant, la igualtat en els cossos d'emergències que serveixen i protegeixen a la ciutadania és el millor reflexe que podem tenir per despertar vocacions i sobretot per millorar la cultura organitzativa i ser reflexe i exemple pel conjunt de la societat.